Espriu és un poeta, un escriptor que m'acompanya des de sempre. I Laia, d'alguna manera, reunia tot aquest univers que em seduïa de l'Espriu, no? Que és aquest univers una mica grotesc, felinià, i a part, amb les meves altres facetes teatrals, l'he treballat i és un personatge que m'ha acompanyat. M'he sentit sempre molt a gust. Jo tinc un lligam emocional amb la història, amb Espriu, amb Espriu no tant, perquè Espriu tampoc l'he conegut bé ara, no? Però amb Arenys de Mar en concret jo hi havia estiuejat molt de petita, i fins als 20 anys o així, i ja sempre que havia llegit Espriu i sempre que havia llegit sobre Cinera, el punt de vista ja era com emotiu d'alguna manera, o entranyable d'alguna manera. Bé, jo l'he descobert, no el coneixia. I el que he vist és que té una manera molt sincrètica Vaja, aquesta gent que amb 4 paraules descriu moltes coses, per la qual cosa també és molt suggerent. Laia és una de les seves novel·les més conegudes, més famoses, que a més, a banda de retratar tot un món, tot un univers, una sèrie de personatges que d'alguna manera coneixia a través de les seves altres poemes o narracions, doncs em servia també sempre m'ha seduït aquest univers que parla d'un temps perdut, parla d'uns personatges molt durs, parla d'un poble com molt tancat i un poble que només està obert al mar, de la superstició, la religió, doncs es mesclen per fer com una espècie de norma de conducta, i tot això m'apassionava i pensava que tenia moltes possibilitats escèniques o cinematogràfiques. De fet, Laia ja se'n va fer una versió fa 43 anys, just l'any que vaig néixer, se'n va estrenar una versió interpretada per la Núria Espert, i sempre he pensat que podria donar-li jo la meva visió. El meu personatge és el de Laia. És la protagonista d'aquesta història, que viu en un poble anomenat Cinera, que és per mi el verdader protagonista. La Laia és un esperit lliure, és una persona que no encaixa en un món molt tancat, que és aquest món de Cinera. És això, és un personatge que està condicionat per l'entorn en el que viu. És un entorn fosc, és un entorn tancat, és un entorn antic en el sentit de no evolucionat, és un entorn supersticiós, un entorn que no permet la llibertat d'algú que vol buscar el seu camí. En Calot juga el paper de l'home, el pescador, el cap dels pescadors de la seva barca, és el que pretén casar-se i tenir d'alguna manera la Laia, i ho aconsegueix, s'acaben casant, i en el moment en el qual es casen comença a tractar molt malament Laia i comença a sentir-se atret i d'alguna manera endimoniat per aquest personatge tan enigmàtic que és Laia. Tot és una espècie de conte on s'expliquen moltes coses, però bàsicament s'explica aquesta història d'aquesta pobra noia que neix en un món que és massa petit per ella, no? És una dona que potser no està en el temps i en l'espai adequat. Doncs aquest personatge acaba molt atormentat, pateix molt, és un home tancat, un home de poble, un home que no sap reflexionar, però al mateix temps jo crec que té una humanitat aquest personatge, que és el que jo tinc ganes d'ensenyar d'alguna manera, no per justificar un home que tracta malament una dona, evidentment, però sí perquè té el gruix de personatge espriuià, té aquest calat, és un personatge molt ben esculpit per l'autor. És molt difícil resumir Laia perquè és una història d'aquestes que és com un conte, és com una història molt així, com un mite, com una llegenda, que amaga moltes arestes i moltes coses. És una sinopsi, jo crec, que no s'ha de fer de Laia. Bé, doncs la Neta, el meu personatge dins la pel·lícula, és potser el personatge més innocent i més pur. La noia del poble que té més relació amb la Laia, que més atenció vol cridar de la Laia, vol que la Laia parli amb ella, li expliqui els seus secrets,
El que passa que la Laia és una mica més distant, però ella ho intenta i ella la cuida, ella l'estima i l'admira i en certa manera vol intentar semblar-se a la Laia. Bueno, està molt orgullosa del seu nòvio i del casori que arribarà aviat. Esperem quan el seu pare els deixi. És com una perfecta jove, no? És allò discreta, simpàtica, alegre, vital. És com lluminosa en aquest poble tan obscur que és Cinera. La Paulina és orfa, aleshores ha estat acollida per la Fragata, que és la Teresa Vallalta, que és com la millonetis del poble. Té una relació, així diríem, de submissió vers ella, li fa com de minyona, podríem dir, la serveix. És geperuda, cosa que li condiciona bastant la vida. No té gaire futur o gaires possibilitats de casar-se. Vol a l'Esteve, el desitja, vol estar amb ell. Jo crec que ni tan sols somia amb casar-se, però sí, jo m'he plantejat a la Paulina com que l'Esteve representa per ella l'única manera que té de tenir afecte. Descriu a la Paulina com una ombra de gos, com un personatge que no veu ningú, que ningú li fa cas. No és fins que la Fragata es mor i ella passa a ser l'hereva de tota la seva fortuna que la gent li fa cas. Fins aleshores era una no ningú. Ajudeu-me! La Fragata està malalta! La part més important d'una pel·lícula i que per mi era més nova i que per mi em feia més por d'entrada era el treball amb els actors, perquè sempre havia treballat amb els actors d'una manera des de la part de la intuïció, però sempre en els meus espectacles els actors tenen una part molt més física que no actoral. Enfrontar-te a un text com el de Laia, enfrontar-te amb uns actors tan bons com la sort que hem tingut, perquè hem tingut el trio aquest del Calot, la Laia i l'Esteve, jo penso que estan espaterrants a la pel·lícula, però és que tots els altres també ho estan, o sigui, és que no em vull deixar ningú, tenim uns secundaris que són tots protagonistes. Els actors han estat esplèndids, el càsting és meravellós, Pep Armengol ha fet un càsting excel·lent, els tres protagonistes són molt fàcils de dirigir, han sigut molt creatius, han aportat moltes idees, jo he hagut només d'acompanyar-los pràcticament, no he hagut de fer una feina molt àrdua de fer-los i entendre el personatge, sinó que ha sigut també una feina molt conjunta. Està al costat de la Laura Jou, que jo no hi havia treballat mai amb ella, la primera confia també amb l'actor, però sap acabar de donar-li aquella volta i et sents mirat, no? 4 ulls miren millor que 2, el Lluís té una mirada que ho té claríssim, però la Laura està com allà pels detalls, i a mi els detalls m'agraden molt. Hi ha hagut dos tipus de dificultat, perquè hi havia moltes coses molt físiques, hi havia coses fins i tot de sexe o de despullat i tal, però al final el difícil és d'acostar-te el que volia explicar el Lluís, el que vol explicar Espriu, a la Laia. Hi havia escenes aparentment senzilles però que eren molt complicades i que crec que les hem resolt molt bé. Hem acabat rodant a la platja d'Arenys de Mar, de Cinera, i quan miraves al mar, quan miraves al cel, estaves trepitjant la sorra. Seqüències complicades a nivell perquè hi havia violència, perquè hi havia sexe, perquè passaven sota pluja en moments mes de novembre, enmig d'una platja, de nit, repetim, tirem, endavant. Ha sigut fantàstic perquè m'han donat més ells que el que jo potser m'atrevia a demanar. Treballar amb el Lluís ha estat una experiència de veritat superagradable, he après moltíssim, ell domina molt la part visual, la part metafòrica, és un artesà i un artista, necessita posar les mans allà on va. Tothom ha fet la mateixa pel·lícula, tothom ha viscut aquesta pel·lícula com un viatge intensíssim per l'estretor de dies que teníem, per la intensitat de la història. Estan fent l'amor al mig de l'àgora, el poble rodeja el llit, i al mateix moment que ell va dir i si s'agafen les mans, com si fos una cosa telúrica, no? Una sardana, en aquell mateix moment jo estava pensant
amb la mateixa imatge. Llavors això, quan passa això és que t'entens amb aquella persona, no? Estàs fent la mateixa pel·lícula que el director. Treballar amb el Lluís és una experiència molt especial i molt única, i m'agrada molt el que hi ha dintre el seu cap, m'agrada molt com ho sap explicar i com ho sap fer després. Per mi és el que es diu un privilegi, en el sentit personal, en el sentit artístic i en el sentit... és una d'aquelles coses fortes que et passen a la vida. Vaig comptar amb la col·laboració, per una banda, de la Sílvia, que ha sigut la persona que ha portat tota la direcció d'art, a banda de tenir un talent i una manera de treballar que ha sigut excepcional per aquesta pel·lícula, com amb tot l'equip, però ha sigut molt senzill treballar amb ella. La primera reunió de localitzacions jo li vaig tirar per terra les localitzacions reals perquè em semblaven que eren massa petites i va ser una miqueta curiós perquè semblava que anés en compte i no era això, però era una mica perquè jo tenia la sensació que jo li podia aportar alguna cosa que potser ell no ho té tan clar, que és realment la direcció artística en cine, que no és igual que en teatre. El que té és una gran experiència a l'hora de fer direccions d'art del que són pel·lícules, no? Jo venc d'un món més teatral, d'un altre ritme de treball, etc. Llavors vam començar a fer totes les localitzacions de nou i la meva intenció era intentar ensenyar-li el màxim possible per referències, una mica què és el que li volia transmetre en els diferents ambients. Volíem crear amb el Lluís l'espai aquest que diem com de l'Àgora, que fos un lloc on es notés com l'opressió del poble, la gent que t'està mirant, que et miren darrere una cortina, darrere una finestra, que es tanca una porta, i que fos com un espai que no veiessis massa al final, que fos com més o menys infinit, però una mica opriment alhora, o sigui, que no poguessis com sortir d'allà. Això ens anava molt bé per explicar aquest món de xafarderies, de control de tothom, no? I aquesta plaça només tenia una obertura, que aquesta obertura que sembla com la porta de la llibertat, no? Que seria la porta que dona al mar. Doncs jo quan vaig entrar en el món de l'Aia, l'Eduard ja m'havia explicat que era bastant especial perquè havien decidit fer una proposta molt arriscada, molt abusada, que era el tema de fer tots els exteriors, que era tot el món pescador, els carrers, etc., en una àgora que ja el Lluís, el director, tenia molt clar com volia fer. Llavors vam escollir la fusta aquesta blanca, amb referent una mica al material del mar, així escales que pugen i no van enlloc, que baixen i no van enlloc, que és com un poble que s'ha anat fent una mica ell mateix, amb tot el que ha anat com arribant del mar, han anat posant tot una cosa damunt de l'altra. I quan jo vaig entrar això ho tenien molt clar com havien de fer. Llavors, la meva feina era posar-ho en marxa sobretot i sobretot fer tota la resta, que eren tots els interiors, i casar-los una miqueta entre aquest món tan oníric i un punt teatral amb un realisme que volia el director en tots aquests interiors. O sigui, d'alguna manera jo vaig fer les propostes, però les van millorar tant el Carles com la Sílvia, perquè enteníem que en aquesta pel·lícula, concretament, la direcció d'art era un personatge més. Hem tingut efectes especials, caracteritzacions, o sigui, era un poble pescador molt pobre, amb el que hem tingut que embrutar molt, i tant per al departament de maquillatge com al departament de vestuari treballar per època és el millor. Jo crec que tots hem entrat en aquesta professió per això. Els hem volgut donar aquest aspecte com de conte, de tothom molt embrutit, de pells cremades, de mans brutes, de dents brutes. La Laura em consta que s'ho ha passat bomba, ella amb els seus col·laboradors, gent estupenda, que han fet unes pròtesis, han fet coses que el bo és que molts passen desapercebuts. Sempre he pensat que el Lluís en cada projecte, a part de transportar-te a una altra època, et transporta a un altre món. Tota l'estètica d'aquesta pel·lícula no estaria resolta del tot si no hi hagués per mi la visió fantàstica de la llum que té l'Emili Guirao. De fet, vam començar gairebé junts en aquest món i ens hem entès molt bé. Hem traspassat aquesta barrera d'haver-nos d'explicar massa coses. A banda de que em dona molta seguretat, sobretot fa bonic i li dona coherència amb una pel·lícula complicada perquè s'ha rodat de nit, s'ha rodat amb pluja, s'ha rodat sota aigua, s'ha rodat amb decorats que segons com estaven il·luminats podia ser fins i tot ridícul, no? S'ha rodat amb uns ambients tancats que volíem que fossin molt
claustrofòbics. Jo penso que l'Emili ha fet una meravella de pel·lícula. Entenc el compositor musical d'una pel·lícula com un personatge absolutament indissoluble del resultat estètic de la mateixa, no? Però penso que a mi m'agradaria que aquesta pel·lícula i el tractament que li estem fent, la música també fos un personatge i fos una veu de la història, no? A mesura que anàvem entrant més dins tota la pel·lícula, sense haver-la vist, la veritat és que, per dir-ho d'una manera, l'orquestra podia ser massa amable. I al final, bàsicament també la banda sonora, com deia el Morricone, pràcticament el que ha de buscar és poder explicar allò que no hi ha en les imatges, no? D'alguna manera volíem fugir de la banda sonora clàssica i portar-ho tot a un món molt més despullat, molt més on la percussió, on les pells, on els timbals, on el tempo aquest que va marcant un destí fatal. I que podria ser més arriscat utilitzar una paleta que en aquest cas m'he dedicat a agafar tot de sons extrets d'un piano destartalat vell i tota la part melòdica ho farem amb un cello, amb l'Oriol Aimat, perquè el cello pot ser alhora molt dolç i terriblement aspre, no? I el que busco és aquest contrast. Volem que la música es noti en la pel·lícula i que la música tingui un valor. Lents regalims de l'aire. La immensa rebuda que ha tingut aquesta pel·lícula per part de la gent del poble i dels voltants a l'hora de venir a fer d'extra o de figurant. Vaig portar el meu fill, que donava el perfil, i mira, em van dir que si volia col·laborar jo també, i aquí estic. Retrobar-me amb gent del meu poble que t'agraeix pel carrer que hagis fet la pel·lícula, trobar-te amb gent, amb grups que s'han fet ara amics arrel de la pel·lícula i que la gent es sentís orgullosa de formar part d'aquesta aventura a canvi de res. Amb tots els figurants ens estem portant molt bé, amb la gent de maquillatge, amb tota la gent que està al plató, dins, fora, calleu, nosaltres callem i semblem professionals. Les viudes arriben a Platges Morts i allà ens remullen i allà ens van mullar, van agafar molt de fred. S'esperaven, els mullàvem, els hi feien passar fred i tornaven el dia següent. Això és una cosa que no havia vist mai, ha sigut fantàstic, els vull agrair. Ha sigut una experiència única, m'encanta, o sigui, producció, maquillatge, vestuari, tota la gent molt agradable. Com els que ens cuiden quan tenim fred, que ens donen cafè, que ens donen de tot. Fantàstic, una experiència genial. Pues res, que estàvem per aquí a punt de gravar una toma, estàvem assajant, i de cop hem vist un senyor que anava amb un carro i hem pensat, bueno, pues de fondo fa d'ambientiu tenir un carro i hem anat el senyor aquell, anava vestit com d'avui en dia i l'hem anat a canviar. Jo estic aquí aguantant el carro perquè no se'n vagi sol aquest cavall. Una de les peculiaritats que té la pel·lícula i que finalment en el muntatge ha acabat sent un personatge més ha sigut que la gent de la dansa de la mort de Verges participés a la pel·lícula. És una sort immensa poder tenir aquest ritus tan estrany i tan màgic. I vaig tenir clar que una pel·lícula que parla tant de la mort i que d'alguna manera va marcant aquest pas insistent sobre el destí, que és una mica el leitmotiv de la dansa de la mort, a mi m'agradava molt que hi poguessin ser. Una de les anècdotes bones d'aquesta història va ser haver de pujar a Verges, explicar-ho en assemblea al poble i que d'alguna manera el poble decidís si volien participar o no en aquesta pel·lícula.
El que sí que us puc dir és que jo i l'equip de la pel·lícula ens ho hem passat bomba i això ha sigut gràcies a algú que ha cregut en la pel·lícula. I dic el Raimon, la gent de TV3, l'Elisa, com la Susana, han sigut unes persones que des del primer dia es van tirar de la moto sense tenir una pel·lícula anterior a la qual aferrar-se o tenir cap argument en el qual dir estem bastant convençudes o com a mínim tenim una referència. Per molt bones pel·lícules que vinguin i bones aventures que vinguin, aquesta sempre serà la primera i ha sigut un món de descobriment. El que em sabia més greu d'acabar aquesta història tan intensa del rodatge, de la preparació i de tot el que hem fet és trobar-ho a faltar, no? I de fet jo tinc la sort que a casa puc anar veient cada dia seqüències i anem ajustant coses i tinc els personatges a casa ara, però sí que trobo a faltar l'aventura aquesta que ha sigut increïble. Tinc ganes de continuar aprenent d'aquest ofici que jo crec que bàsicament és un ofici, que pots tenir un talent o pots tenir unes facilitats per aportar una sèrie de coses, però la grandesa del cinema, no? Que és explicar contes amb imatges, és que al darrere hi ha un ofici i que sense tothom, no? Sense la voluntat de tot un equip, és impossible. Avis i pares vetllen al teu llarg son. Més potència, nois! Com abans! Més potència! Més potència! Vinga! Preparat!